Buenas tardes a tots, gràcies per vindre. Des del Magasin de la Mar comencem en les jornades del Pinxo. Demà, fins al dia 28, seran les jornades en els bars. Aquí podeu degustar avui tot, és una mostreta de cada Pinxo. N'hi ha 25 establiments. Ho hem organitzat tot amb molta il·lusió, esperem que vos agrade. I bueno, res a dir, ara parlarà l'alcalde, el senyor alcalde. Moltes gràcies, regidora. Bé, bueno, pues, simplement un any més ens trobem ací iniciant esta gran festa benicarlanda, la carxofa, no? Algo tan, tan nostra, aquesta denominació d'origen que tenim ja consolidada. I que ja tan coneguda és per arreu de tota Espanya. Comencem aquestes jornades del Pinxo, que convidem a tot el món a sortir al carrer, no? A sortir al carrer, a degustar aquests pinxos i a fer poble, sobretot és cosa de fer poble, de sortir, trobam-nos tots per ahir, i bueno, ja coneixeu les programacions que ara t'informa la regidora, no? Del fin de setmana últim d'aquest mes, que ens farem la gala i el mercat gastronòmic, les jornades gastronòmiques i la torra final, que bueno, ja anirem informant. Però sobretot convidar a tots els benicarlandos, benicarlandes i a tots els veïns que vinguin a disfrutar d'esta joia que tenim del nostre camp i de la nostra bona gastronomia i a sortir al carrer, que és l'important. Moltes gràcies per la seva assistència. Bueno, del mercat gastronòmic, que serà el 27 i el 28, anirem informant més avant, però bueno, dir-vos que seran dos dies, un dia durant de 11 de matí a 12 de la nit, l'altre dia de 11 del matí a les 6 de la tarda, i sobretot dir-vos que hi haurà moltes actuacions, coses per crios, moltíssimes coses que anirem informant a poc, però vos sorprendreu de lo que hem muntat. En il·lusió, vamos.